El ple de l'Ajuntament ha aprovat concedir la menció honorífica al pare José María Pelechá, una menció que consisteix en la retolació del carrer que ara es diu Falange Espanyola, amb el nom del clergue. El ple considera suficients els mèrits acreditats perquè el carrer canvia el nom pel de pare José María Pelechá Ciurana, Carmelita Descals. L'Ajuntament de la Pobla ha aprovat que els terrenys entre la carretera de la Segador i l'antiga factoria IBM s'urbanitzen per acollir una zona comercial. Dos empreses havien presentat les seues propostes de cara a poder urbanitzar el sector. Finalment ha estat l'agrupació d'interès urbanístic Mas de Tous la que ha presentat el preu més econòmic i es farà càrrec de la seva urbanització. Representa una part de les persones que tenen terres a aquest sector. El sector està considerat al pla general com sol terciari i conegut com T1. El Ple municipal ha aprovat ratificar el conveni firmat entre l'Ajuntament i la constructora Osito Park per a la finalització del sector urbanístic IBM. L'objectiu és que la mercantil acabe els treballs pendents en la zona nord d'aquest sector, la que envolta l'espai comercial entorn a l'Heroi Merlín. També totes aquelles obres que de manera conjunta haurà de fer amb l'Ajuntament, que està executant els treballs a la zona sud d'aquest sector.